La primera bicicleta infantil que se va encontrar, que es va entrar en Nules va ser la meua. Els Reixos. Me la van portar des de Madrid, perquè mon pare tenia un germà en Madrid i li va dir, Pepito, ve a veure si me consigues, no li havien bicicletes ni res, ve a veure si me consigues una bicicleta per al nene. I li la va enviar en l'ordinari a València. I en València mon pare va anar a replegar-la en Emol del Cine, que era un senyor que tenia així un cine, que eren amics, a replegar a l'ordinari la bicicleta. I me la van portar en el cotxe de línia, en el braç, sentats, en el braç me la van portar. No podia eixir al carrer perquè tots els xiquets del poble venien darrere. I ja m'ha criat. Sí, sí. Els meus papàs van vindre així a establir-se perquè mon pare volia ficar una drogueria i nosaltres teníem la casa en Burriana, perquè teníem les finques així allà. I resulta que se va enterar que en Burriana n'hi havia diversos drogueros i tal, però que a Cinc Nules l'únic que n'hi havia el van matar en guerra. I va dir, pues nos estableceremos en Nules, que estamos cerca de... I va ser això, el vindre a Nules. Entonces, la seva drogueria està des de... 62 anys l'hem tinguda. Mare meva! Ostres, que barbaritat. 62 anys, perquè va faltar mon pare i després la vaig agarrar jo. Aixina. I jo, entonces, nosaltres quan la vam ficar era estrictament drogueria i algo de perfumeria. I jo quan ja la vaig agarrar, la vaig reformar i vaig ficar artícul de regal, joguet i perfumeria. Passaria molta gent, m'imagine, a veure joguets... Tot el poble. En ma casa ha passat tot el poble. Va ser el primer establiment que se va obrir després de guerra, no? Sí. Mon pare encara va tindre que apartar...